Mencionó, segunda intervención, señor Brizac. Sí. Antes que nada, señor Tancó, vaig a dir-li que els pressupostos que molt probablement aprovarem des un rato arrepleguen 250.000 euros per a emergència social, 100.000 euros per a l'empleo municipal, s'han incrementat les subvencions aproximadament un 20% a aquests punts i subvencions, etcètera, etcètera, senyor Tancó. Vostè el primer que me contesta és que nosaltres no tenim paraula. Hi ha un tema recurrent des de que jo vaig entrar en este anterior ajuntament, que és el tema dels sueldos. Això ven molt, ven molt. Jo, senyor Trenco, a vegades me plantejo que si la gent que ve allí, la que està fora, us parla el respecte és perquè probablement entre els polítics no hi ha ningú tipus de respecte. Va haver el tema dels sueldos. Us ha dit que no tenim paraula. L'alcalde, quan va dir que el tema, perquè a més és que el tema de donar 100 els diners, ho ha dit a posta, perquè vostè tot tregui el tema dels sueldos. Però l'alcalde em diu, ha trobat el tema dels sueldos, però si antes de començar la legislatura és part que els grups polítics van firmar un acord amb el tema dels sueldos. I vostè em diu, bueno, que no tenim paraula. Vostè vol el compromís, no va jugar a l'actitud de denunciar el partit, però no tenen ni idea de lo que és el compromís, senyor Tancó. Ni idea. I per cert, hi ha una qüestió que he de tenir també en compte. Els primers que no es fan cas a vostès, estan, han sigut el poble de l'Almassora. El resultat està a la vista, senyor Tancó. No sé què farem nosaltres ni què farà vostè, però és evident que els primers que no es fan cas i no se creuen el que vostè diu, sobretot vostè, és el poble de l'Almassora, no vosaltres. Probablement, si tenen el mateix cas que li fa la gent a vostè, a vosaltres, us aniria millor. Jo tinc ganes de dir-li, senyor Trenco, el que jo he ficat en el tema dels sueldos en aquest ajuntament des que tinc la dedicació exclusiva. Una altra cosa és que vostè no tingui clar si la dedicació exclusiva és algo necessari o no és necessari per a aquest ajuntament. Entenc que sí, perquè simplement el que vol és baixar-nos el sueldo un 30%. Des del dia que jo tinc la dedicació exclusiva en aquest ajuntament, des del primer dia, senyor Trenco, i vostè va dir que duria o se va comprometre a dur la declaració de renta, jo la duc. La declaració de renta de l'any 2003 i la del 2013 la duc. Des del primer dia que estic en aquest ajuntament, senyor Trenco, jo vaig perdre un 10,7% de sueldo. 10,7%. Però l'important no és el que ho vas perdre, perquè ho vas perdre perquè va ser una decisió meva i familiar. Senyor Brizac, que canada això, per totes les mans. A part, jo acabo perquè crec que és important que se sàpiga la demagogia que s'està fent en el tema dels sueldos. A part d'això, senyor Trenco, a part d'això, quan agarren la dedicació exclusiva, renuncien al que vostè està cobrant a més del seu sueldo, que vostè està cobrant de dos dels sueldos. El de la seva professió i el que cobra sí. Jo només n'hi cobré, no en cobre dos. Però té clar això, senyor Trenco, això durant 12 anys, senyor Trenco, durant 12 anys, ha suposat 263.000 euros. Vaig acabar, senyor Trenco. Vostè ara vol que baixem un 30%. Això seria equiparable amb el que vostè estaria cobrant si l'Almassora té la desgràcia que vostè tinga que governar en la riquesa exclusiva, vostè hauria de rebaixar-se el sueldo, els dos sueldos que ara vostè cobra, en un 50%. Pensa, senyor. Digue'm-nos el que cobren vostès. Digue'm-nos el que estan cobrant. Digue'm-nos la casta que tenim aquí al poble, el que està cobrant. Senyor Manrique, gires al seu costat i digue'm-nos el favor de abandonar el salón. I digue'm-nos que tenen doble empleo. Digue'm-nos, senyor Brizac. Així ho veu. No faig demagogia a vostès. És cert, tenim la casta instaurada així a una sola i més clar que tenim així, ara, justifiquem-nos així els que estem davant el que estan cobrant. Li ha ordenat per tercera vegada que m'han donat la sala. Digue'm-nos el que estan cobrant i quants càrrecs que n'hi ha ahí tenen doble funcionalitat. Mestres, treballadors de la Seguretat Social, digue'm-nos-ho, que estem així.
Pues te voy a decir, señor, tres cuadros para pasar esta pregunta. Esa es la demagogia que tengo sentido. Por favor, digo que quede constancia en acta que este señor se ha negado por tres veces a abandonar la sala. Sí, pero yo no. Por favor, que quede constancia en acta. Que quede constancia, yo no he ferido cada resistencia. Pues usted ya no está en la sala, continúa. Señor Grisaga, el seu turno, després de la intervenció, ja havia passat el temps. Per tant, si li pareix, anem a deixar el... jo l'únic que diré és que els nostres fotos estan penjats, estan a disposició de tot el món. Estan aprovats, són públics. Són públics. El seu, probablement també. Jo l'únic que li dic, senyor Trenco, és que fa dos anys li vaig dir que portara així el seu sueldo, la seva declaració de la renda, i valoraríem el tema, ja tornem a estar en la mateixa. Vostè va firmar a l'inici de legislatura un acuerdo de tres portaveus i reiteradament, tots els anys, porta el mateix tema així de forma recurrent. Mire, senyor Trenco, les coses són més clares que l'aigua. Passem a la votació de l'esmena presentada per el bloc compromís. Passem a l'apartat de pres i preguntes. Algun consejal vol fer algun tema? Nosaltres tenim una qüestió respecte a una declaratòria que va fer el senyor alcalde. Vostè sap que no podem intervindre. Faig el favor d'abandonar la sala. Senyor, per segon vegada li dic... Estan penjats a disposició de tot el món. Estan aprovats i són públics. Això va dir el mes passat, m'agradaria que ho aclarés. Perquè nosaltres no l'havíem topetat. Per el del tema de la transparència i tot això que diuen com és continu tots els mesos. Gràcies, si se vine a respondre la pregunta. Alguna pregunta? Senyora Gómez. A banda de que tinc una per escrit, que m'imagino que me contestarà després,